coincidint amb l'aniversari rodó de 6 comerços, l'Ajuntament d'Aiguafreda ha volgut reconèixer la seva trajectòria amb l'entrega d'uns guardons. Entre els premiats hi ha Vilplà Distribució, Tencabest, Automoto, Lola Cuyo Modista, la carnisseria Jordi i l'estanc Can Jan Pau. L'entrega s'ha fet en el marc d'un ple extraordinari que s'ha celebrat aquest dimarts. Des de l'Ajuntament espera que aquesta sigui només la primera edició d'uns premis que busquen reconèixer la importància del comerç local. Aquest dimecres hem visitat alguns d'aquests establiments. El comerç local és un dels pilars fonamentals d'un municipi. Més enllà de contribuir a la seva economia, és un lloc de trobada i socialització per a molts. 10 anys, m'emociono. Per mi han significat el meu somni. Vaig poder muntar la meva petita empresa, ara és una miqueta més gran, però jo vaig començar amb 30 metres quadrats. És una trajectòria molt llarga, perquè jo hi pensava, aviam quants anys portem, i clar, en portem ja, Déu-n'hi-do, 90 són molts. Van començar els avis, van seguir els meus pares i jo, doncs mira, vaig continuar. I, home, fa molta il·lusió que puguis estar encara al mercat. Personalment, em fa il·lusió que ells em reconeguin el que he fet i jo també estic content de, tal com estan avui en dia les coses, aguantar 30 anys al peu del canó. En un context d'auge de les grans cadenes i de desaparició dels comerços locals, des d'aquests establiments reivindiquen el seu paper i lamenten les adversitats que es troben per continuar endavant amb els seus negocis. Lluitem bastant, el jovent se'ns en va perquè jo entenc que avui dia hi ha molta pressa per tot i poder venir a comprar a la botiga petita, aquí carn, allà fruita, allà peix, els hi és més comoditat tenir-ho tot al mateix lloc. Jo aquí al poble és que en principi no tinc cap competència, que tampoc m'importaria tenir competència, perquè la competència també és interessant. Una trajectòria que, tot i el pas dels anys i els canvis, fa que aquests negocis perdurin en comptar amb un valor afegit clau, la proximitat amb el client. Tens molta relació amb la gent, més o menys tothom es coneix, la clientela és molt fidel. El poble és més entretingut, és més com estàs, què fas, és més particular, et tractes més familiarment. Crec que més aviat és un tu a tu, saps? Una confiança, perquè més o menys tots els que remenem, més o menys tots sabem el mateix, no? Però tindre un tracte així una mica com familiar jo crec que és el quid de la qüestió. Amb una importància cabdal pel municipi, la Lola, l'Anna i el Josep viuen els seus oficis amb vocació i amb la passió de fer allò que més els omple.